L'escola és l'espai públic, junt a la sanitat, que per aquesta universalitat del servei de la que parlàvem ha d'afrontar especialment aquesta diversitat i gosaria afirmar aquesta complexitat. El mestre, el professor, a més de trametre coneixements amb rigor i exigència, ha d'integrar alumnes de circumstàncies socials, personals i culturals cada vegada més diverses i amb uns problemes socioeconòmics, malauradament, cada cop més agreujats. Ha d'integrar alumnes en carències socials de diferents tradicions culturals i lingüístiques i amb necessitats educatives especials moltes vegades. Joan Baello és psicopedagog, professor de la Universitat Nacional d'Educació a Distància, ets director de l'Institut de Batxillerat Bernat de Sarrià de Benidorm i ve avui de fer conferències per diferents ciutats del sud d'Espanya, Sevilla, Càceres. És una de les veus més autoritzades per parlar-nos del que ens preocupa i com ensenyar els que no volen, que és el títol de la conferència. El professor Juan Baello ens animarà a reforçar la coherència de l'equip educatiu com a condició indispensable davant el que anomena conductes disruptives dels alumnes a l'aula. I com fer classes que no volen? Bueno, pues en principi, en equip. No dic res original quan dic que cal treballar en equip. Ahí tenim un exemple. Hi ha quatre persones que tenen un problema comú. El cotxe s'ha atascat al fang i decideixen que han de fer una tasca que és empenyar simultàniament, sincronitzadament i en la mateixa direcció. Però no és una solució genial, és una solució lògica. El que seria absurd és que una de les persones fera el treball aïlladament de 8 a 9 i quan fora cansada es retirara i una altra persona fera el treball a continuació. I aquest treball aïllat fora substituït per una altra persona que de 10 a 11 fera el treball de nou aïlladament. Diríem que és una solució absurda. El problema més greu a l'hora de treballar en equip és l'actitud dels equips quan es reuneixen per treballar en equip. Normalment el que defenso és el que apareix ahir com a PIE, que és una actitud de treball en equip que sigui proactiva. L'actitud proactiva vol dir centrar-se en cercar solucions. L'actitud reactiva, a l'altra banda, és una solució, és una actitud centrada en revisar el passat i queixar-se del passat. El perfil del professorat academicista excloent, és a dir, centrat únicament en qüestions acadèmiques, per temor a que baixi el nivell acadèmic. Jo normalment els ho dic, a l'aula hi ha moltíssimes variables, variables atencionals, variables motivacionals, variables convivencials, variables de rendiment, variables intrapersonals, autoestima, etc. I el professorat que només vol centrar-se en l'acadèmic, el que fa és més o menys el que apareix en la diapositiva, és a dir, controla una sèrie de variables pensant que quan controles només l'acadèmic tot el més desapareix. Però l'únic que fas quan intentes fer una classe academicista és centrar-te en una part del que passa a l'aula i deixar tot el demés totalment descontrolat i depenent de l'atzar i de la casualitat. De les 5 Cs socialitzadores, casa, carrer, carrer per dir societat, cibermón, món virtual, les companyies, la quadrilla, són 4 Cs que moltes vegades entrenen en la permissivitat. Efectivament té raó, és a dir, quan 4 Cs no diuen no, a la quinta C li costa 5 vegades més dir no. Però si a més aquesta quinta C treballa aïlladament i cada persona per la seva banda, ja no li costa 5 vegades més, li costa prou més. És a dir, la resposta és, bueno, doncs, evidentment, coherència i cal dir no davant d'estils permissius,
podem queixar-nos de que els altres no fan, però jo he dit, cuidado, perquè efectivament pots caure en els problemes que has dit. Per tant, en vez de queixar-te del que no fan les altres CES, procura centrar-te en què pots fer dintre de la teua C, que és el centre.